El Congrés Mundial dels Mòbils ha obert les portes aquest matí per mostrar al món les principals novetats del sector de la tecnologia mòbil. Una fira en la que s'espera rebre 75.000 congressistes i 1.800 expositors de 200 països. El GSMA ens anombra la capital mundial dels mòbils fins al 18. La voluntat nostra no és quedar-nos aquí, sinó anar més enllà. Volem ser coneguts per la creativitat, la innovació i per l'aplicació de noves tecnologies a la ciutat. Això crea una nova economia. Aquest any la petjada catalana és més forta que mai i participen 91 empreses, 34 més que en l'edició anterior. D'aquestes, més de la meitat han comptat en algun moment de la seva vida amb el suport municipal a través de Barcelona Activa. Una d'elles és Catxum, una empresa molt jove que treballa amb la realitat augmentada. De forma offline, o sea, sin conexión a internet, logramos reconocer una serie de imágenes vídeo que aparecen en la tele en tiempo real. Y ya volvemos ahí para poder comprar billetes y entradas para verlo en el cine. Es decir, que va a ser tecnología muy usable y lo que queremos nosotros es mover un poquito el tema de realidad aumentada desde algo que es simplemente un juego, algo que, con el cual puede realmente aportar un valor añadido al usuario móvil. Tenir un lloc al Congrés dels Mòbils permet a les empreses donar-se a conèixer el món. És el cas de Techideas, que situats al mateix pavelló Catalònia, presenten als visitants aplicacions mòbils relacionades amb ciutats intel·ligents, com una guia turística de Barcelona i una altra per demanar taxis. Donat la Barcelona Mobile World Capital i tot el... Barcelona organitzar el Mobile World Congress és una gran oportunitat per donar a conèixer les nostres tecnologies, ja dic, i la marca Barcelona ens està ajudant molt. Dos de les nostres aplicacions porten la marca Barcelona per ajudar-nos a portar-la a altres ciutats i exportar. Els quatre dies del Congrés permetran obtenir, a més de 7.000 llocs indirectes de treball, un impacte de 356 milions d'euros a la ciutat de Barcelona i a la seva àrea metropolitana.